VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. Estem educant amb la competició, que ja comencin a competir. Estem treballant sobre una filosofia de club, sobre el tenir la pilota, tractar-la bé, ser intensos, recuperar-la ràpid per voler-la tenir. I a partir d'aquí un treball encaminat a tot un model de club per arribar a aconseguir que la majoria d'aquests nanos puguin jugar amb el primer equip el dia de demà. És un luxe, és poder treballar així. Jo he estat en altres clubs, és el meu primer any aquí, la veritat estic molt content del treball que estem realitzant i és una ajuda i un aprenentatge també per als que estem oberts, a més d'entrenar, a aprendre cada dia. Aquí anar treballant, com es treballa en una escola, a partir d'uns continguts, d'uns objectius, anar agafant petits objectius i treballar, no pensar en la competició tant, perquè al fi i al cap quedar campió d'un infantil no ens garanteix que aquest campió d'infantil a la llarga pugui ser un gran futbolista. I seguir aquest treball d'objectius, de continguts, jo penso que és el camí a seguir i que si volem formar futbolistes, que realment és el propòsit d'aquest club, és ideal. Són bons nanos, sí que els has de lligar més fort, però també tinc la sort que a l'iniciar en competició i estar en un cadet bastant competitiu, això es porta sol, la veritat. És més complicat de ser un cadet de segona divisió, que la motivació és diferent, que no hi ha aquesta competició. Aquests nanos ja, com t'ho diria, si no tots veuen possiblement encaminat el seu futur, no jugar a futbol, perquè és molt, molt difícil, però sí que es veuen competint i poder arribar, tan sols sigui, a jugar amb el primer equip de la Unió ja és un repte per ells. Amb el juvenil B hem fet bastants partits, tenim la sort que el juvenil A també ens pesca jugadors i això també és el que ens fa sentir orgullosos, ja no la classificació, sinó que com més jugadors puguin arribar dels nostres al juvenil A de nacional, doncs evidentment és un referent. La categoria és complicada, no ens enganyem, estem competint pràcticament, excepte nosaltres i aquest any l'Olot, amb equips pràcticament de segon any, són tots cadets A, i en principi la veritat és que la diferència, aquest any de diferència d'edat, molts de partits es nota més que res pel tema físic. Sembla que no, però un any de diferència, doncs uns tenen el físic molt més desenvolupat que altres, i vulguis o no, això pot condicionar una mica el paper dels nanos. Cada any l'edat costa molt més entrenar, tot i que som bastant receptius, la veritat és que no en tinc queixa, però ja estan en aquella edat que si ho saben tot, que a vegades quines coses costa a vegades que ells t'escoltin, és l'edat que qualsevol pare es troba en una edat de 14 anyets. Les coses és preparar-los per competir l'any que ve a preferent, en aquest principi, sempre i quan l'equip mantingui la categoria, i a part formar-los. És les dues coses bàsiques. I un altre objectiu, no ens enganyem, és intentar salvar la categoria. A mi, per exemple, que soc jove en el tema d'entrenament, entrenador, a mi em facilita molt la feina perquè em marca unes pautes i jo a partir d'aquí desenvolupo els entrenaments que més o menys volem fer pel model. També implantar un model de joc, crec, més o menys a tots els equips, és una de les coses que jo crec que s'ha de portar, per si llavors volem aconseguir jugadors, més que res perquè com a poder ser un 70 o un 80% del primer equip estigui nutrit o alimentat per jugadors que hagin sortit del futbol base.
Per tant, si implementem aquest model de joc des de petits fins a juvenils, jo crec que les possibilitats són molt més elevades que no si cada entrenador doncs, aplica la seva idea. El CADECE és el pont entre el que venen ja d'infantils, que encara tenen minutero i de més, i passem a cadet. El cadet B, el cadet A ja és competició, ja busca que els nanos sàpiguen competir, no només jugar, que això es treballa sempre, però també competir, perquè no és el mateix. Pots jugar molt bé, però si no competeixes no saps competir, no guanyaràs. O sigui que s'intenta que els nanos ja siguin una mica que tinguin aquestes ganes de guanyar també, que competeixin, i llavors és el salt. Aquest equip no hi ha minutero, però tampoc és de competició total. És un salt pels nanos que els hi fa falta aquest. És una edat una mica estranya, és l'edat de pau aquesta que es diu, tenen 14-15 anys, comencen a conèixer altres coses, comencen a sortir a vegades, Llavors venen aquí, sí, alguns que estan molt motivats per jugar, per competir i de més, uns altres no ho estan tant, uns altres ho estan menys, però, bueno, s'intenta. És una edat que és això, que a vegades has de compaginar, que tens partit dissabte al matí i infantils no els has de dir res, però a aquests els has de dir aneu a dormir d'hora. És això que una mica aquest canvi. Tot entrenador ha de ser una mica psicòleg, ha de conèixer els seus jugadors i ha de saber com és la vida d'aquell nano, no només al camp, sinó també fora, perquè aquestes edats més petits a vegades hi ha casos, però sobretot aquestes edats que els nanos de sobte venen un dia i s'han trencat amb la xicota, que és la seva primera xicota, o tenen problemes a casa amb els pares, o tenen problemes d'estudis, llavors has de conèixer el nano i saber què és, què fa, a vegades, saps? Perquè si no, després ve aquí i no rendeix, per què no rendeix si estava rendint? No és un tema físic, no és un tema de joc, el nano sap, és un tema de cap. El primer dia que arribes aquí com a entrenador ja et diuen les normes pels nanos, que molts equips no les tenen les normes normals, això, però aquí tenen unes normes de disciplina, de vestimenta, de tot, s'intenta que els nanos estiguin una mica quadrats, per dir-ho així. A l'hora de fer convocatòries, si has de fer i tal, també tens unes normes d'assistència, a més, els nanos saben que han de vindre a entreno i s'intenta que cap nano pixi fora test, perquè, a veure, no només els estem formant com futbolistes, sinó també com persones. Llavors no volem que els nanos després vagin a un camp i muntin una baralla o facin tonteries que no han de fer, perquè és això. I, bueno, intentem al Figueres, jo crec que, bueno, a nivell futbolístic, amb la programació que es fa, els nanos n'aprenen molt i venen amb una base que van continuant des de molt petits cap endavant. Llavors, jo crec que sí, que no conec tampoc la manera de treballar d'altres clubs, però jo crec que és una manera molt bona de fer-lo la que es fa aquí.